Els contes d'en Richie. Un projecte multiplataforma de relats curts en català. En el podcast d'aquest mes tindrem els següents relats. Saludar. Un forat en el diari, primera i segona part. L'especial de Sant Jordi, Amics sempre units. I Kiwi. Comencem! Aquell dia vaig saludar un amic meu que mirava per la finestra. No em va tornar la salutació. Avui, quan ens hem vist, li he explicat i m'ha dit que no havia tret el cap per la finestra. Resulta que en realitat vaig saludar una planta que era dins d'un test. Avui he comprat el diari. Hi ha un forat en una pàgina. M'assec en un banc i la gent em mira estrany. S'han fixat en el forat i creuen que estic espiant algú. Però jo encara no ho entenc. Què fa aquest forat? Veig que la pàgina que hi ha al forat és una pàgina plena d'anuncis. Quin anunci hi havia? I per què l'han tret? Ho haig de descobrir. Aquell dia no estava gens inspirat. Volia publicar un anunci al diari, però no tenia ni idea de quin anunci posar. Així que després de molt pensar, em va venir una idea al cap. Vaig trucar a l'oficina del diari. Després d'explicar-los qui era i què era allò que volia publicar, la persona de l'altra banda del telèfon va dir: «Què diu que vol publicar què? Un forat?» Li vaig dir. «Això és impossible!» «No, no ho és». «Però, i què diran? No podrem posar res a la part del darrere de la pàgina». «Aleshores tota per a mi». Fa molt de temps que no veig els meus amics. És per això que quan vaig veure un estel fugaç vaig demanar per desig que els meus millors amics i jo estiguem sempre units. I el desig es va fer realitat. Tot anava bé. Els meus dos amics van aparèixer a casa meva, cosa que hi van trobar d'allò més estrany, ja que un estava veient una pel·lícula amb la seva parella i l'altre estava conduint un cotxe. Després d'intentar explicar-los com havien aparegut a casa meva, van quedar-se a dinar. Vam xerrar durant molta estona, però després la cosa es va complicar, ja que el desig només acabava de començar. Aquell dia ho van passar molt malament. De cop i volta, el cap, els braços i les cames dels meus amics es van ajuntar amb els meus. Primer no ho van acceptar, però ara ja sí. Ara estem bé així. Oi que esteu bé aquí? Sí, sí! Quan puguem sortir d'aquí, rebràs de valent! És per això que ara sóc una persona amb 3 caps, 6 braços i 6 cames, i és per això que s'ha de vigilar amb el que es desitja. Ara que prefereixo quedar-me així per no rebre de valent. Aquell dia va ser molt estrany. Em vaig transformar en un pingüí. Tot va començar quan vaig menjar un tall de meló. Un meló molt estrany, perquè tenia gust de kiwi, una fruita de la qual en sóc al·lèrgic. El que no sabia pas és que l'al·lèrgia em transformaria en un pingüí. Ara ja fa uns quants dies que he tornat a la normalitat. Això sí, encara estic tancat al zoo.
I fins aquí els contes d'aquest mes. Espero que us hagi agradat. I recordeu que podeu gaudir d'aquest projecte en diferents formats: àudio, text i vídeo. Trobareu tota la informació a la descripció d'aquest podcast. Fins aviat!